la sinergia de tots fa possible el fer estos premis de narrativa breu Josep Pasqual i Tirado, que com sabeu la Diputació Provincial de Castelló promociona i alenta en este recolzament que ve donant des de fa uns anys i que, junt als vostres treballs, fa possible el que se recolze la literatura en valencià i el que estiguem promovent el valencià des de, en este cas, des de la institució provincial.